Codorniu t'ofereix aquest espai. El mar és com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. Així sonava l'himne dels Pirates al muntatge que Degoll Llegom va presentar el 2004. Uns quants anys més tard, uns socis del 3C amants de la música i dels musicals han decidit portar-lo a l'escenari de Luz de Gas dins del cicle Tens cara o què, que organitza la mateixa sala. Des del 3C els hem ajudat a preparar-la. Sí, hem fet 2 assajos abans de venir aquí, que hem anat al Teatre Poliorama. Bueno, al principi va ser una mica conèixer-nos, fent exercicis així random, i després vam cantar una miqueta, vam practicar la cançó que vam escollir, que va ser l'himne dels Pirates, i el segon va ser cantar i com seria la coreografia. No sé, tenir l'oportunitat potser de treballar així, fer un musical, que a vegades és allò que es diu sempre m'agradaria molt, però és difícil fer-ho, així tens com una oportunitat de fer un tastet. A mi em van apuntar, jo no sabia res d'això i no res, hem assajat durant un parell de dies, hem conegut una sèrie de gent que no ens coneixíem de res i la cosa ha sortit, bueno, no sé com ha sortit, es veurà d'aquí una mica com ha sortit. I no res, bé, la veritat és que ho hem passat bé i que ha sigut una experiència com a poc divertida. Després ja veurem com acaba. Ens vam enredar una mica sense saber massa bé a què anaves, no? Però bueno, ha sigut molt divertida l'experiència. I així arribàvem a l'últim assaig abans de l'actuació. Jo he fet cursos de teatre musical i això una mica a part, però no sé, sempre m'agrada fer aquestes coses. Mai, no. Ni he fet mai cant, ni he fet res de res. A mi m'agrada cantar rotllo amateur, total, i mira. Intentarem fer-ho bé, però tampoc no és que tingui nervis, molt menys, no. Jo tiraria amb tots més endavant. Finalment, després de 4 retocs, els nostres valents socis han sortit a l'escenari carregats d'energia i disposats a demostrar el que han après. Ens hem sorprès, jo penso, i tot, no? Perquè potser ho hem fet millor que cap de les vegades que hem assajat. El directe ens ha anat bé. Potser també serveix com per veure la cultura com des de dins, perquè és molt fàcil anar a un concert a veure una obra de teatre i així potser ets conscient del treball que comporta i potser del pànic escènic o d'enfrontar-te a un públic, no sé. És com donar-li la volta. Realment, encara que no sigui per una experiència personal, per recordar-ho com algo divertit i com un exemple de superació personal, encara que sigui a algun nivell molt bàsic, val la pena. Codorniu t'ha ofert aquest espai.